Hola, què tal? Déu-n'hi-do la inestabilitat meteorològica que portem arrossegant aquests darrers dies i també aquest cap de setmana amb un cel doncs, plenament ennuvolat arreu del territori, també amb precipitacions que han anat fent acte de presència al llarg d'aquests dos dies i que en aquesta jornada de diumenge han acumulat entre dècimes de litre, les més petites, fins a arribar, doncs, per exemple, als 10, 15 o als 20 litres per metre quadrat en molts indrets del sud del país. Una inestabilitat que continuarà durant les properes hores i també durant els propers dies. Per tant, com diu el titular, el paraigua l'hem de mantenir a la bossa, no el podem guardar, ja que les precipitacions continuaran. I, de fet, veiem la fotografia que ens ha enviat avui el Jesús Fernández des de Barcelona, mirant cap a la banda de Collserola, cap al Tibidabo, on es podien veure aquestes nuvolades contundents i que han estat el reflex i, per tant, doncs, els protagonistes no només de l'altra zona del pla de la ciutat de Barcelona, en aquest cas cap al Vallès, sinó de tot el territori de Catalunya. Com dèiem, el paraigua l'hem de tenir a la bossa, l'hem de tenir al costat, doncs, perquè les precipitacions continuaran durant aquesta propera setmana entrant, i és que durant la jornada de dilluns doncs, tindrem encara força nuvolositat. El sol que et podrem arribar a tenir el tindrem sobretot a comarques de Ponent, també cap a les Terres de l'Ebre, Camp de Tarragona, d'on a primeres hores del matí doncs, podem tenir doncs, aquest regal en forma d'ullades de sol. Després també tindrem algunes boirines a comarques de l'interior i és que les precipitacions d'aquests darrers dies doncs, fan que el terra estigui molt moll i que es puguin produir aquestes boirines que a estones es poden alçar i convertir-se en núvols baixos, per tant, doncs, tenir força nuvolositat cap a aquest sector. També tindrem força nuvolositat arrambada cap al litoral i també cap a les zones del Pirineu més occidental i fins i tot amb la possibilitat d'alguna goteta escarrancida a primeres hores del matí. De cara a la tarda, però, aquesta precipitació serà molt més extensa. De fet, aquí ja ho hem assenyalat a totes les comarques del nord-est de Catalunya, comarques de Girona, també a les de Barcelona, fins i tot doncs, arrambades, en aquest cas, doncs, a la zona del litoral, doncs, podrem tenir algunes precipitacions localment intenses i, com hem marcat aquí, fins i tot amb la possibilitat d'alguna tempesta. A la resta, doncs, algunes nuvolades que aniran apareixent. També tindrem algunes precipitacions cap al Pirineu i s'extendran també cap a la banda més occidental i, en canvi, el sol continuarà a comarques més interiors, malgrat doncs, que puguin desenvolupar-se en zones de muntanya, com, per exemple, a les muntanyes del Montsià i també de Tortosa. I pel que fa a l'abans de predicció, doncs el temps ens indica que encara no farà net del tot. Dimarts encara tindrem algunes precipitacions, sobretot concentrades al nord de Catalunya. Les temperatures es mantindran si fa no fa sense canvis i dimecres les precipitacions podrien marxar, però les temperatures tirarien clarament cap amunt. De moment això és tot, que vagi molt bé.